Gràcies, senyor president. Senyories, la veritat és que avui és un debat prou complicat. Un debat molt important, on efectivament avui hauria d'haver-se centrat en el projecte que presenta el govern per acompanyar els pressupostos, però que el propi conseller, aquell que ha presentat este projecte de llei, ho ha deixat en un segon plànol. La pregunta, doncs, avui és molt clara. Senyor Vela, què fa que a aquestes altures de la pel·lícula vostè encara no ha dimitit? Perquè de veritat no s'adonen vostès, senyories, que el conseller d'Hisenda és la primera víctima de Blasco? De veritat? O què se pensaven? Que mala herba ja se sap, que a més mor matant. Se pensaven que era fàcil això de deixar-lo en els escons dels renegats imputats. Jo li preguntaria al senyor president que si no pensa fer res, diu, una investigació per a saber d'on va eixir aquest document. Si el tenim així, senyora diputada, què s'ha d'investigar? Vaya usted al tema correspondiente. Senyor president, 10 diputats imputats per corrupció. El nivell democràtic i de credibilitat d'esta institució a nivells de bono basura. No es mereix la nostra societat ni aquesta institució a la que representem el nivell de baixesa a la que vostès ens llastren. I és una vergonya. Senyora diputada. Una vergonya vore-li's la cara tots els dies. Senyora Moyà. Senyor president, le ruego als 10 acusats i senyalats per corrupció el tema correspondiente i als 45 restants que continuen aplaudint-los. I és intolerable. Vostès entenen que el dimarts, en aquest mateix escenari, en aquest mateix debat, en aquests mateixos moments, s'estava delinquint el artículo 102 está previsto. Se estaba delinquint. Señora diputada. Señora diputada, el artículo 102 que nos rige a todos los de esta Cámara está previsto que los debates nos dirijamos a los temas correspondientes al tema